Bueno, va ser una, es va anar fent amb, amb més o menys una setmana, és a dir, aquí es produeix a partir de que el govern, aprova, el govern de l'estat espanyol aprova el 155 amb el suport del PSOE, que va ser un dissabte, el dia 28, després del dia 27 de la proclamació de la República per part del Parlament, i a mi el dia 29 ja es va convocar una executiva del meu partit, d'aquí Molins de Rei, en la qual ja em van demanar que trenquéssim amb el PSC, i el mateix dilluns següent ja ho vam estar explicant, i crec que fins i tot vosaltres vam fer una enquesta i va haver tota la setmana de debat. Jo vaig estar parlant, aquella setmana vaig parlar un parell de vegades amb el Xavi Paz, i li vaig dir que bueno, havien de canviar molt les coses, o en principi estava decidit que faltava acabar de fer la consulta amb els militants, però que veia la cosa era molt, molt, molt inviable i que segurament, bueno, que gairebé segur que trencaven, per no dir segur, vaig dir, mira, 95% de seguretat per no dir-te el 100%, que bueno, vam estar parlant d'intentar guanyar temps, intentar-ho parlar una miqueta més, intentar veure si podíem convèncer a la nostra gent, però la veritat és que a més després ja es va produir, crec que va ser el divendres següent ja la votació al Senat, ja es va posar en marxa estrictament al 155 amb totes les conseqüències que això va tenir, la dissolució del Parlament de Catalunya, i el mateix dissabte ja a mi la meva gent ja em va dir que trenquéssim. Jo li vaig comentar ja el dissabte en un acte amb el Xavi, que la decisió estava presa, i després ja que vam quedar que ens havien de reunir en calma i intentar-ho per poder-ho explicar conjuntament, vam intentar quedar el diumenge i el dilluns al matí, no va ser possible, vam quedar el dilluns a la tarda, però bueno, és veritat que jo, com que ja està decidit i teòricament tothom ho sabia, m'ho van preguntar a la ràdio i ho vaig dir-ho, vaig fer-ho públic abans del que teòricament m'havien quedat que ho faríem públic, que vam quedar que segurament ho faríem públic el dimarts, i al final ho vaig fer públic el dilluns, ja que en formes vaig precipitar, i una cosa que demano disculpes, tot i que diguéssim, la notícia la coneixien i ho sabien, només que havíem d'acabar de tancar quan ho feien públic o com ho explicàvem, i això és bé que jo personalment no ho vaig fer més. Va ser que, jo crec que va ser aquella setmana, no era una cosa prepensada, per dir-ho d'una manera. O sigui, els esdeveniments van ser molt ràpids, va ser una decisió política i on els associats del meu partit, els militants del meu partit i l'executiva, i la veritat és que molt entorn de gent de la vila i de gent entorn nostre, doncs que ens ho demanava. La veritat és que ja quan el PSOE va permetre que el Rajoy tornés a ser president ja va posar les coses difícils, i jo tenia ja gent internament que m'ho deia, però no havíem arribat a fer aquesta reflexió. Però els últims esdeveniments han fet insostenible que nosaltres puguem mantenir a aquest pacte. I al final, clar, qui trenca el pacte? Doncs aquells que segurament deixen de fer allò que teòricament havien promulgat feia un temps, i és veritat, l'editorial del Llaç ho deia, i des del nostre punt de vista és així, que qui trenca el pacte realment és el PSC. Jo recordo una moció que si no arriben a retirar ja haguéssim trencat el pacte abans, això no ho he dit, però ells van presentar una moció al ple que van retirar, la qual deien que els culpables de tot el que estava passant i la violència d'octubre i tot el que passava era igual el senyor Rajoy que el senyor Puigdemont, per això nosaltres era insalvable, i amb una nota de premsa que van fer entre el 20 de desembre i el 27 de desembre, no sé quin dia va ser exactament, nota de premsa que també tornaven a incidir en el mateix, això va cremar molt a la nostra gent, no? Dir, no, per nosaltres és absolutament impensable que el que es pugui estar dient és de com ens defensem la democràcia i que posar les urnes i que, diguéssim, contra aquells que envien a la policia per pagar la gent que va votar, no? Que diguin que són el mateix. No? I això realment, això la nostra gent la va cremar, i és un punt que realment va fer que les coses molt es torcessin, l'emoció aquella, si no arriben a retirar segurament hagués provocat el trencament del pacte abans, i això ho sabien perquè els hi vam dir. Nosaltres no ho hem valorat en l'àmbit de com anava el pacte, no? Perquè com tots els pactes segurament hi havia coses que eren millorables, però realment en el global nosaltres no estàvem descontents i anava força bé i s'estan complint part dels objectius o gran part dels objectius que hi havia, i havia funcionat bé, però perquè hi hagi un bon funcionament d'un pacte hi ha d'haver el clima i l'entesa correcta respecte a molts aspectes. Llavors el que estava produint-se a partir de l'aplicació del 155 feia que el clima d'entesa costés, perquè hi havia coses que
estaven una miqueta per sobre i complexes de poder, diguéssim, conviure a les dues formacions amb un mateix govern a Molins de Rei, al nivell que estàvem parlant de les coses amb el nivell que parlàvem, i el que nosaltres també entenem que l'Ajuntament, i entenem també que l'Ajuntament ha de defensar el primer la democràcia i també el dret a decidir i l'autodeterminació del poble de Catalunya. Sí, jo diria que sí. Com, segurament també amb el pas del temps han sorgit algunes cosetes, però la veritat és que a nivell del que es podria haver continuat, si no hagués passat el 155 i aquest seguidisme del PSOE amb el Partit Popular i el clima, i segurament aquesta moció que van entrar, aquesta nota de premsa que van fer, coses que feien que fos molt difícil la convivència, discursos en els plens, si no hagués passat això, segurament haguéssim pogut seguir governant. He pogut aprovar coses molt importants a nivell de la comarca, d'intentar de Molins de Rei, que algunes no ens hem sortit del tot, i a més doncs, he pogut votar la independència del meu país, encara que durés dos dies, ni 24 hores jurídicament aquesta independència, però en tot cas jo crec que tot el que hem pogut fer ha sigut una lliçó realment clara de la democràcia, del que s'entén el dret a l'autodeterminació i com és defensar, és a dir, que és escoltar el mandat del poble i tirar-lo endavant, que era el compromís que teníem. He llegit o he sentit coses que crec que es trenca i estalviat, i a més perquè no són veritat. I quan sents coses que no són veritat, doncs realment et sap greu. Jo no entraré en la dedicació de ningú, però jo crec que crec que no hi ha cap regidor ni regidora a l'Ajuntament de Molins de Rei d'aquest mandat que hi ha dedicat més hores que jo a l'Ajuntament, i he fet d'alcalde i de diputat, i que ho pagues la família, per dir-ho d'una manera, i ja està, i no entraré a valorar-ho. Si entrés a valorar, jo podria dir que, diguéssim, el que per mi han dedicat més temps, han fet més esforços i han fet més coses perquè el govern que hi havia fins ara funcionés, i els que estem disposats a treballar perquè el nou govern funcioni millor que mai, som els del meu partit, i crec que ho hem demostrat. No, crec que és un error aquesta valoració, perquè a més de ser mentida, entra en aspectes que podrien començar nosaltres a explicar coses que no crec que valgui la pena, perquè com tot funcionament de persones, de coalicions i de grups té les seves coses, i jo dic, mira, doncs aquell dedicava més o menys. Bueno, jo crec que justament a aquest punt no cal mentir, ja està. Les principals línies d'actuació de què havien fins ara l'Ajuntament, perquè moltes coses ja es votaven en molts casos per totes les forces polítiques en els plens, i a part, no sé, com la biblioteca, la carretera, el Ricard Ginebreda, doncs, que ha començat, no? La prova és que una cosa ha començat ara, la biblioteca continua sense cap mena de problema, i a més, no només es continua el principal, sinó que a més es reforça i es dona realment garanties, o com a mínim provarem de garanties, que hi haguin coses que realment es puguin tirar endavant, que eren compromisos i que estaven encallats. Per exemple, hi ha tot el tema del Consell de Seguiment de la Crisi, que era un dels grans temes que venia de l'anterior legislatura, que havia tirat endavant en aquest cas tenia responsabilitat el Xavi Paz, i es va quedar encallat durant dos anys i mig. Ara realment intentarem tirar endavant el reglament orgànic municipal, el mateix, que també era un dels compromisos que hi havia, i també el compromís és realment aprovar-lo abans que s'acabi la legislatura, que també s'havia quedat encallat durant dos anys i mig. Hi ha coses que estaven dintre del pla d'acció municipal que estaven encallades, i que justament el que volem és desencallar-les, i que són importants i que són compromisos que són necessaris per la nostra vila, o com és el ROM, o altres com és el Consell de Seguiment de la Crisi, que havia anat molt bé. I després s'afegeixen objectius nous que tenen a veure també en aquesta, al final, dintre del pacte que hi havia anteriorment els socialistes, hi havia accents que eren dels socialistes, ara hi ha accents que són de la CUP i d'Esquerra Republicana, com són millorar la participació, que això és una cosa que jo crec que compartim molt les tres forces polítiques que ara governem, i donarem molt més accent a la participació. El tema, per exemple, de la nova residència, doncs tirar endavant la nova residència, que durant aquesta legislatura es comença a construir la nova residència, tot el tema de les municipalitzacions. Nosaltres sempre hem dit que nosaltres no ens casem amb cap... nosaltres som pràctics, no? Sou de dreta, no? A mi, jo soc de... Jo sempre m'he qualificat de centre-esquerra, però a més, sobretot de pràctic. Jo crec que la meva força política, que avui és Junts per Catalunya, ha sigut Convergència, no? Sempre ens hem caracteritzat per ser pràctics. No? És el que diem, és que la gestió dels serveis municipals sempre ha de ser aquella que sigui millor. Indiferentment de si és directa, si és per concessió o com sigui. No ens hem de casar ideològicament
amb un sistema o un altre, perquè tots tenen bons i dolents en funció de, del que sigui necessari. És perfectament realitable, a més està funcionant en aquests moments molt bé, jo és que estic molt, molt, molt content, estic molt agraït, no ho he dit abans, tant l'esforç i la valentia de la CUP i d'Esquerra Republicana d'entrar a mig mandat, però realment això diguéssim, els honora, per dir-ho d'una manera, i de moment el pacte està funcionant molt bé, hi ha un clima molt bo, molt, ja, fins i tot allò a mi m'ha donat encara allò més ganes i més energia per aquest any i mig que em queda d'alcalde, i la veritat és que si som capaços entre tots de mantenir aquest bon clima, de complir aquest pacte i diguéssim els escenaris de les properes eleccions municipals dona una possibilitat com aquesta, perfectament aquest pacte es pot repetir, jo crec que pot ser bo fins i tot que pugui continuar i fins i tot també ampliable. Jo sempre he dit, a mi m'agraden els pactes com més amplis millor. Jo no em presentaré a les properes eleccions, però bueno, jo que espero que la persona que jo diguéssim que el meu partit proposarà per substituir-me, que és el Ramon Sánchez, després pugui ser la persona que encapçali diguéssim també les negociacions del nou govern, i espero que sigui el nou alcalde de Molins de Rei després de mi, però bueno, això ho triarà la gent.